Aquest cap de setmana us convidem a ser solidaris i participar en la primera gran marató de donants de sang 2.0. Del 17 al 24 de gener es recollirà sang a tot Catalunya. I si pel motiu que sigui no podeu ser donants, podeu proposar als vostres amics i familiars que ho siguin a través de les xarxes socials. Segur que tens Twitter, Facebook, Instagram... O ja en deus tenir de coses d'aquestes, perquè avui en té tothom. T'apuntes? Al Lliure de Gràcia no us perdeu Jo Mai, la història de 5 joves que intenten sobreviure en un entorn marcat per la violència. Amb música en directe, la peça està escrita i dirigida per Iván Morales i protagonitzada per Marcel Borràs, Laura Cabello, Àlex Munné, Oriol Pla i Xavier Sáez. Aquesta temporada i ja en fa 10 tornen al Capitol els animals de la comèdia amb el cicle Comedy Zoo. El dinero en el cajero. ¡Cuéntame un chiste! ¿Tú qué eres? Soy panadero. Ando una barra de pan. Ara és el torn de Raúl Cimas i Julián López, que presenten el seu nou espectacle, Toda la verdad sobre el oso hormiguero, que no decebrà els fans de l'humor que sempre els ha caracteritzat. Un cop més torna la Fira del Regal, la bijuteria i la decoració. De nou s'instal·la a Fira de Barcelona Expo Hogar. Hi trobareu objectes d'interiorisme, artesania, papereria, complements de moda, tèxtil, terrassa, jardí, il·luminació, entre moltes altres coses. Per què quedar-vos a casa quan teniu tantes coses per fer? Gaudiu del cap de setmana a Barcelona.